Hola, bona tarda. Soc el Salvador Llopart, el ponent de cinema de l'Ateneu. Abans de tot, gràcies per estar aquí. L'assistència a qualsevol acte en aquests moments diria jo que quasi és un acte de resistència i aquí estem resistint. També gràcies a la gent que ens està mirant per streaming. Crec que ens estan mirant, alguns ens estaran mirant en directe. Tenim amb nosaltres a un convidat especial, és l'Àngel Quintana, de llarguíssim currículum que ara exposaré. Tots els convidats són especials, però l'Àngel per mi és entranyable i ara ho explicaré el per què, no? L'Àngel comença la seva vida professional com a periodista. Comença al Punt, enfocat des del principi cap al cinema i a l'espectacle, però ràpidament deriva, o ràpidament, amb un cert temps deriva cap al món educatiu, la universitat. En aquests moments és catedràtic de Teoria i Història del Cinema i degà de la Facultat de Lletres de la Universitat de Girona. Però jo diria que mai ha perdut, ara ens ho explicarà ell, però jo diria que mai ha perdut la vinculació amb el, més que amb el món, amb la mirada periodística, no? Continua fent crítiques al Punt Diari i està molt lligat a una revista de cinema important que és Cuadernos Caimán, no? Del que forma part de la seva, del seu consell de redacció. Però no ha perdut la mirada periodística, però ha escrit llibres, diguem-ne, d'un marcat caràcter acadèmic, com són els seus estudis sobre Rossellini, Renoir o Fellini. I d'un pensament, diguem-ne, més reflexiu, en títols com, ho llegeixo en castellà perquè em sembla que està publicat en castellà, no? El cine como creador de realidades y después del cine, imagen y realidad en la era digital. I en francès ha publicat un llibre que és Virtual. En la era digital, el cine és el més realista de les arts, em sembla que és el seu títol, no? També el penúltim llibre que ha publicat és Lorca i el cinema. Té un altre que és un altre de Lorca, no? Que tens publicat. Viatge a la Lluna. O sigui que però el cinema sempre ha estat present fins que ara ha publicat aquest llibre que es diu Estiu del desconcert i que canvia, i ara ens ho explicarà, canvia completament, deixa enrere l'especialista en cinema i comença a mirar el món d'una altra manera, no? Per què l'Àngel és per mi entranyable, a més d'especial? Perquè quan jo vaig anar per primera vegada a Cannes, abans ho parlàvem, ho recordàvem, l'any 92, Cannes és com ho diria jo, és mantenir les distàncies, és un gran festival i des de fora es veu que tot és pues això, actrius i pel·lícules, és un món molt complicat. I l'Àngel, sense jo conèixer ningú, va ser el primer que... L'Àngel amb la Merino, no? La nostra companya, i d'altres, em van acollir i em van explicar el que era Cannes, no? I això no s'oblida mai, per això dic que l'Àngel és, des d'aleshores, és més que una figura que respecto, sinó que és un amic, no? Un amic pròxim. I tornant al seu llibre, Estiu del desconcert, no? En aquest llibre, el cinema, jo diria que passa, que sembla que desapareix, que s'imposa una mirada que recolza més que l'especialista que ha estat fins aleshores, un especialista que podria ser, jo què sé, el Kant del cinema o el Hegel, exagerant, no? Agafa unes altres ulleres i es posa les ulleres de Montaigne i a més això ho revesteix, ara ens ho explicaràs, de rock and roll, no? I el cinema el deixes una mica a part. M'agradaria, hola Àngel, gràcies per estar aquí, que ens expliquessis una mica aquesta aventura, de la que, com titulàvem aquesta sessió, no? Aquesta aventura intel·lectual que t'ha portat de l'especialitat del cinema a aquest tipus de llibre que té la pandèmia com a marc i com a territori, no? Doncs bé, moltes gràcies, Salvador, i moltes gràcies a l'Ateneu, doncs, per convidar-me, doncs, a aquesta sessió i sobretot, doncs, per això. Doncs, està molt bé, doncs, que existeixin actes com aquests i que es puguin fer i que en aquest temps de pandèmia, doncs, tinguem un espai per poder reflexionar. Bé, com deies, Estiu del desconcert és un llibre
que neix d'una certa casualitat, eh? És a dir, de fet neix de les xarxes socials, neix del Facebook. El 12 de març jo començo a... Sempre he escrit al Facebook perquè m'agrada i probablement doncs, també per enyorar-se un cert periodisme que cada vegada practico menys. Doncs, bueno, m'agradava doncs, fer reflexions o penjar cançons i coses d'aquestes. I el 12 de març doncs, penjo la cançó dels Doors, This is the End, i aleshores a partir d'aquí començo a escriure cada dia, i faig com una mena de dietari no implícit, tampoc sabia que seria un dietari, en el que vaig reflexionant sobre el que em va passant i vaig posant cançons. Aleshores, com arriba el juny, ens trobem una situació una mica especial, en el sentit de que s'ha obert tot, és a dir, hem acabat ja el confinament, hem acabat ja l'estat d'alarma doncs, decretat pel govern espanyol, és el moment doncs, que hem d'afrontar a l'estiu, però que ens diuen doncs, que serà un estiu diferent. Venim d'una època que era difícil. Jo crec que a mi el que més em va sobtar, i després en podem parlar, és aquesta sensació d'estar en un món en el que tu no tens llibertats. En el sentit de dir, jo he sortit de casa però em poden posar una multa i aleshores què haig de fer, com haig de fer, com haig de comportar-me i com habituar-nos a això, en un altre moment en el qual allò que teníem en aquell moment era doncs, com hem de viure o conviure amb el virus, sapiguem que això doncs, anirà per llarg. I aleshores plantejo anar seguint una mica amb aquest dietari, però em poso reptes. Si abans intentava lligar coses que tenen a veure doncs, amb cançons, ens suggerien fets que anaven passant, jo doncs, rellegeixo Montaigne. De fet, el mes de gener doncs, m'havia comprat a París l'edició francesa dels assajos de Montaigne, però en francès actualitzat. I aleshores doncs, a partir d'aquesta edició m'adono compte, mentre estava llegint Montaigne en aquell moment, de que Montaigne, en certa manera, des del segle XVI, plantejava moltes coses que tenen a veure amb els estats d'ànims que vivíem. Ell parlava de la por, parlava de l'educació, parlava de la malaltia, parlava de la mort. Aleshores hi havia com una mena de ressò. Després em vaig adonar compte, llegint la biografia de Montaigne del Stephen Zweig, que Stephen Zweig diu que quan va esclatar la Segona Guerra Mundial el primer que va fer va ser doncs, llegir Montaigne i que li va servir de guia per entendre algunes coses. Doncs, a mi també em va servir una mica de guia i aleshores aquí faig com aquesta mena de triple salt mortal que jo dic, que és intentar lligar Montaigne amb els fets que van passant i amb cançons. I aquí és una mica... però això ho faig pel meu compte, sense cap mena de voluntat, doncs, fins que amb un sopar a l'estiu, doncs, amb els amics de l'Avens, en parlem, i surt la idea doncs, de fer el llibre. I això que jo no havia pensat mai que podia donar forma al llibre, doncs acaba donant forma, evidentment, doncs, refaig, canvio, arreglo coses, li dona una forma més literària que tenia els orígens, però acaba donant lloc a aquest estiu del desconcert. En el que intento una mica, abans en parlàvem, d'explicar la pandèmia des de la meva experiència, que és una experiència doncs, personal, peculiar, és a dir, jo escric això, doncs, de fet, des del confinament jo els passo a Ullà és al costat de Torroella de Montgrí, sota els peus del Montgrí, i aleshores estic allà, doncs amb una certa llibertat m'he donat la pandèmia, en el sentit de que, com que al poble no hi havia botigues, es podia anar al poble del costat de Torroella caminant cada dia, per tant, no podia sortir de casa i podia anar a peu, i en els pobles suposo que és molt diferent de que passar el confinament a Barcelona, tens altres formes de moviment, o pots, amb l'excusa que vas a les escombraries, doncs, camines voltant perquè doncs, saps que allà doncs, no hi ha la policia i si necessites sortir surts. Bueno, doncs, aquest sentiment doncs, del que és la vida al poble o a l'estiu, doncs també intento traslladar-ho una mica, però també des del punt de vista que no és un dietari en el sentit de parlar del que faig jo amb la meva família, sinó que intento parlar més del que està passant i sobretot de les contradiccions. I aquí també Montaigne em va molt bé pel que té Montaigne de dubte. És a dir, Montaigne constantment està plantejant, no planteja certeses, sinó planteja dubtes. I jo crec que si alguna cosa he après durant aquest temps és adoptar. Adoptar davant d'unes normatives,
si són eficients o no, qüestionar-se, dubtar davant de determinades aparicions dels científics a la televisió, de tot tipus de científics, diguem, bueno, sí, la ciència és una cosa, però per què no ho podem posar en dubte? I aleshores aquest dubte doncs, t'acaba enriquint. Jo crec que és una mica el que intentava doncs, transmetre en aquest llibre. Sí, és, i no ens oblidem de la presència de la música, no? El llibre es diu L'estiu del desconcert i em recorda molt a aquell famós L'estiu de l'amor de l'any 68. Jo no sé si el tenies al cap quan pensaves en el títol, però el que sí que és claríssim és que més que un entreteniment agafes la música popular i jo diria que li dones, dignifiques en el sentit de que ens diu coses del que ens està passant en aquest moment, no? O sigui, reconeixes el seu paper, diguem-ne, com d'heraldo o d'anunciador de coses que ens estan passant, no? Li reconeixes un valor que de vegades no se li ha donat a la música popular, no? Sí, el pop, sí, o el rock, com... Sí, sí. És a dir, aquí hi ha un doble joc, és a dir, jo vinc del món del cinema, després ja en parlarem, però sempre m'ha agradat la música per qüestions generacionals, és a dir, sempre he sigut doncs, un gran admirador de Bob Dylan i, per exemple, una de les qüestions claus, és a dir, quan guanyen el Premi Nobel em vaig barallar amb força gent que deien doncs, per què li han donat el Premi Nobel a Dylan, que és un cantant i una figura mediàtica, jo deia, bé, Dylan és un dels grans poetes i en el rock hi ha una poesia que cal reivindicar. Probablement, doncs, això també em motiva, és a dir, jo començo a donar cosa, bueno, a vegades doncs, aquella lletra d'aquella cançó remet en situacions del que estàvem passant o un estat d'ànim, és a dir, a vegades doncs, no sé, ens parlava de Simpati Fort de Dèbil perquè tenia ganes d'aquell moment lligar-ho amb el que estava passant, eh? Però intento i des d'un cert eclecticisme també doncs, a vegades jo he tingut, suposo que ens ha passat a molts, és a dir, a partir d'una certa edat sembla que vulguis conjubilar-te de la música. Jo algun moment he estat tentat, però no m'he acabat de jubilar del tot. Jubilar-te vol dir doncs, que quedes, no sé, doncs, amb Bob Dylan, Pink Floyd, Jethro Tull, que són els de la teva època, i després deixes d'escoltar doncs, Fiona Apple, per exemple, que està en el llibre, que és una de les grans compositores doncs, actuals. Que me l'has descobert, jo sí, no la sí, coneixia. Doncs, doncs, això, Laura Manning, i altra gent, doncs, que Courtney Barnett, és a dir, noms que són de la darrera fornada, però que bueno, jo crec que continuen siguent tan altres com podien ser els referents que teníem en una altra època. I això em porta a una contradicció que dic doncs, sí, doncs, en un dels capítols d'aquest dietari, que hi ha un moment en el qual jo em trobo probablement doncs, com especialista que ha estat lligat al món del cinema i que em trobo davant de la música, de la qual en sé molt poca cosa, però que em vull aprendre. I en tot cas, l'actualització de la música no és perquè jo de cop i volta em considero especialista, sinó que és algo que vull anar a aprendre i que vull anar escoltant i que probablement doncs, aquestes cançons m'han ajudat a passar l'estiu. I el llibre doncs, es podeu descarregar doncs, un podcast en el qual doncs, hi ha totes les cançons i veurà que és molt eclèctic, eh? Vull dir, des del rock però fins a acabo, doncs, jo crec que havia d'acabar d'aquesta manera el dietari que és el bom perquè vull de l'Ovidi Montllor, perquè és aquesta mena d'afirmació de la voluntat que a mi encara em commou molt i em commovia molt, eh? Doncs, allò, doncs si jo sortia de casa doncs, i dic, no sé, me'n vaig a caminar amb els peus al Montgrí i no em deixen, però jo hi vaig perquè vull, eh? I pensava doncs, en l'Ovidi doncs, per això. I explicaves, no sé si en aquest o en alguna entrada de Facebook, no? Que un acte reivindicatiu teu durant aquest temps havia estat menjar-te un entrepà davant del mar. No? Això era com un acte, tu quasi el tillaves de revolucionari, no? Petits gestos. Bueno, aquesta cosa contradictòria, no? Això no surt al llibre, això, perquè aquest dietari el vaig continuant, després va venir la tardor de la paciència i ara estic amb l'hivern del desànim. No, el gest va ser doncs, el dia aquest que era el mes d'octubre, jo vaig agafar una gran enrabiada perquè com que soc degà de la Facultat de Lletres, doncs havíem preparat tota la logística doncs, per començar el curs de forma semipresencial i de cop i volta te'l tenc
tanquen la setmana que acaben d'arribar els de primer, i per tant més tenies temps de dir sí, hola i adeu, i per tant vaig agafar una emprenyada molt forta, i això va coincidir en el moment que van tancar els bars, i aleshores vaig anar a un bar a menjar un entrepà, i després era aquella contradicció, si agafes un entrepà pel punt de menjar el passeig marítim de l'Estartit o on pararà la poli, i aleshores bueno, al final vaig decidir, i a vegades era per parlar una mica d'aquests petits gestos, amb aquests amb el sentit del perquè vull, que tu saps que ja no és una qüestió de dir, bueno, doncs, faig mal o no algú, sinó és una qüestió de força de voluntat, i que probablement tots necessitem petites transgressions en un moment determinat. No sé, l'altre dia vaig anar a teatre a Torroella de Montgrí i vaig tenir de portar una persona a Rupià sentant-me tots els confinaments i a tot l'horari nocturn. I vaig veure una llum blava i vaig començar a travessar camps d'allò, i m'ho vaig passar a pipa, doncs, corrient camps a les 11 de la nit i anar veient els conills sense... No sabia si sortiria algun senglar o no, però bueno, doncs aquest tipus de coses doncs estan bé fer-se de tant en tant. Com ens has dit, amb el llibre és l'observació de contradiccions, paradoxes, situacions ridícules, coses que t'emprenyen. I jo, mentre l'estava llegint, em preguntava on està el cinèfil? On està l'home de cine? Sortia, surt com, de moment, com llampecs del cinema. No? Hi ha dos moments que m'agradaria que ens comentessis. Un és quan tu mateix et qüestiones com a especialista de cinema, és a dir, el que això representa, no? Després de molts anys de dedicació al cinema, no? 40 anys, em sembla, des de la primera crítica que signes. I després hi ha una altra reflexió també que és molt adient en aquests moments, que és sobre l'anomenada mort del cinema. No? Uns companys nostres ara mateix a la Universitat Pompeu Fabra estan debatint sobre això. O sigui, el Carlos Losilla i la Violeta Covaxis estan parlant de la mort del cinema. No? És una comuna constant. Explica'm una mica aquests dos punts, l'especialista i aquesta suposada mort del cinema. Bé, a veure, l'especialista... És a dir, a mi em coincideix també doncs, aquest estil dels concerts una mica abans, o aquesta època de la pandèmia, en dos fets. Un primer és doncs, això que celebro sense adonar-me'n, que feia 40 anys que escrivia crítica, a més al mateix lloc, en El Punt. És a dir, vaig començar El Punt de molt jove, i la primera crítica, que era Kramer contra Kramer, doncs, ho vaig fer doncs, el març del 80. I aleshores, doncs... vaig amb un acte que es va tenir lloc el 5 de març en el CCCB de l'Associació Catalana de Crítics, doncs bueno, vaig dir-ho, i també em fa plantejar coses. Jo, per exemple, doncs, una de les coses que em preocupen molt és la qüestió del relleu generacional, aquesta cosa, si la nostra generació fa de tap o no, bueno, coses d'aquest tipus que evidentment ens preocupen en un moment determinat. I sí que m'agafa la pandèmia, després en parlarem una mica, amb un cansament de dir, bueno, doncs ja estic una mica cansat d'això. També és veritat, com fas carrera universitària, doncs hi ha un moment, no sé, doncs vaig treure amb la càtedra fa 2 anys i dius, bueno, ja no tinc de per què córrer i fer punts, i, bueno, ja d'allò, i puc ser més lliure a fer una mica el que vull. I per tant, hi ha un cansament de l'especialista, de dir, bueno, doncs la vida acadèmica t'obliga a escriure d'una manera determinada, t'obliga a molts condicionants. Ara és una carrera que és una bestiesa, doncs la gent que esteu o coneixeu una mica la universitat sabeu aquestes coses, les revistes indexades, tot això, que és un veritable horror, i que dius, bueno, tens ganes de buscar altres formes d'escriptura, jo crec que això hi és. I per tant, no és que el llibre defugi el cinema, però sí que hi ha una mena de crisi de cansament, i això jo crec que passa en tots els àmbits. Aquest estiu, mira, doncs una de les persones que coincidia a vegades que anava a prendre la cervesa a l'estiu, que era un filòsof, Miquel Morell, doncs ell em deia que li passava el mateix en l'àmbit de la filosofia, que a vegades tenia ganes de deixar, perquè és un cansament lògic quan has dedicat una vida a un determinat tipus de coses. I això hi és, i per altra banda, dir, bueno, també a vegades tens un prisma que em marca molt, i en el meu cas doncs, sí que m'ha marcat, és a dir, moltes vegades doncs, com que sóc algú de cinema la gent m'etiqueta per això, però bueno, també puc parlar d'altres coses, és a dir, i aquí no tinc cap problema. I sobre la mort, en tot cas si parlem de, sí, no, per l'activitat desbordant que ell mateix comentava, no?
L'Àngel, jo el recordo a Cannes, que a Cannes es poden veure com 3-4 pel·lícules cada dia. No? Doncs entre pel·lícula i pel·lícula feia, i ho està fent fins ara, no? El que tu deies, la crítica express, és a dir, escrivia d'aquesta pel·lícula i la publicava abans de veure la següent pel·lícula, o sigui, el ritme frenètic hi era. I jo he estat al seu costat i jo crec que és la persona que llença més teories per minut que m'he trobat mai. No? És, de vegades estic d'acord, d'altres no, però tenies com un engranatge teòric que jo amb aquest llibre tinc la impressió de que t'has alliberat, no? D'aquesta, no sé, que el cinema te tenia una mica més encursetat en aquest sentit. No sé. Sí, perquè doncs, no sé, doncs he vingut a Barcelona, el primer que he fet és anar a comprar-me l'obra completa de Tarkovsky, vull dir que no, perquè l'he trobat en un lloc. Aquestes coses encara les vaig fent, però sí que, sobre això de l'escriptura, hi ha un fet que jo sempre reivindico i reivindico molt doncs, també doncs, per la vida universitària, que és la importància del periodisme. És a dir, jo em formo amb el periodisme de batalla. Quan dic el periodisme de batalla, és a dir, en Salva doncs, em parlava, ell estava a La Vanguardia, jo estava al Punt. El Punt, als anys 80, era el periodisme de batalla. Que, és a dir, jo arribo allà siguent niño para todo. Doncs, hasta un cop, ara explico una anècdota que vaig passar molt bé, em van fer l'horòscop, i aleshores te l'havies d'inventar, i vaig agafar Palabres para Julia, i aleshores a cada signe de l'horòscop anava posant un vers de Palabres para Julia, va sortir l'horòscop publicat d'aquesta manera. Doncs aquest tipus de cosa, el periodisme és una bona escola d'escriptura, en el sentit que acabes agafant una agilitat, i probablement doncs, no hauria nascut aquest llibre sense aquesta escola del periodisme. La teoria, doncs sí, a mi m'ha agradat molt i he pensat molt sobre el cinema i evidentment, és dir, com si quan ets especialista o et dediques una cosa, tens un punt d'obsessió per això, però per altra banda també doncs, des d'una certa edat també crees una distància i aquesta distància, a més també el que m'agradava, i també és una part de la lliçó de Montaigne, és dir, Montaigne, ell als 39 anys agafa i es tanca la torre del seu castell, i des de la torre del seu castell comença a veure el món, i és un món que havia doncs, molt complex, hi havia les guerres de religió, també hi havia hagut epidèmies, ell tenia atacs de pedra, després surt de la torre i va fer un viatge a veure si el curen dels seus atacs de pedra, però ell filtra una mica el món, i després també hi havia aquesta idea de Montaigne del collage, és a dir, ell observa el món, però també observa el món a partir de la formació humanística del llegat grec i llatí. I aleshores, de quina forma doncs, tot això, doncs, ell també fa com una mena d'escriptura a partir de referències o d'altres textos. I això també és una altra idea que m'agradava. Ha estat una mica com tornar als orígens, d'alguna manera, no? Sí. Aquesta idea de l'escriptura com a forma de collage també m'agrada. I després, el periodisme és clau. És a dir, jo crec que és una... Com arribes a la universitat i et diuen has de fer una tesi, 500 pàgines, que era el que es feien fer abans, si has passat pel periodisme no has de fer una muntanya tan gran com si no hi has passat. Yeah. I això doncs és veritat. El que parlàvem de la mort del cinema, que és un tema recurrent des de fa molt de temps, no? Allò, crec que va ser l'any 96 que es va complir el centenari del cinema, 95-96, no? Van haver tota una sèrie d'articles, el més famós potser és el de la Susan Sontag, en la que declarava això, declarava la mort del cinema, o si més no, la mort d'un cert, d'una certa manera de viure el cinema, no? La del cinèfil potser, però també he de dir que l'any 99, per exemple, va ser un esclat de creativitat cinematogràfica indescriptible. Estem parlant de l'any, i en venen títols així ràpidament, de la Bruja de Blair, Matrix, com ser John Malkovich o Tres Reyes, títols molt importants. I podríem continuar i sortirien títols americans, títols europeus. És a dir, que això de la mort potser és un cadàver, o sigui, potser se l'ha començat a enterrar massa ràpid, no, de vegades, al cinema. Bueno, com a fet creatiu, i després parlarem. Jo sí. el que crec, i ara en parlarem, és que un cert model sí que està morint, accelerat per la situació que estem vivint tots, no?
Sí, jo crec que hi ha diverses morts. És a dir, la primera mort és d'una cinefília. És a dir, jo sempre m'agrada dir que la cinefília és com la varicel·la, és una malaltia que tens a la joventut, que és benigna, però que deixa marques. I que quan et fas adult doncs la superes, o l'has de superar si no malament rai. Sí que hi ha com una certa... Com definiries la cinefília? És com posar-se, és com veure el món com un rapte en un moment donat que veus que tot passa pel cinema, no? D'alguna manera. Sí, és aquesta mena de cultura autofundada. És dir, molt autorreferent. Molt autorreferent, molt en una sola direcció, que crea una obsessió, crea un tipus de passió, però bueno, la cinefília, els teatreros, per dir-ho d'una manera, doncs també només veuen amb el teatre, o hi ha gent al lletre ferit, doncs, és a dir, són prismes des dels quals tu acabes obsessionant-te per una forma cultural. El que passa, el problema d'aquestes coses és la manca d'interdisciplinaritat, o d'agradar-te, o d'anar a altres coses. És a dir, aleshores, quan jo dic que hi ha un moment determinat, és evident, és a dir, a mi que m'agradava molt el cinema, sempre m'ha agradat, sempre he llegit, sempre he anat al teatre, sempre he escoltat música. Mai he dit, jo entenc només aquest prisma, no? Sinó al contrari, perquè tot això també m'enriquia a l'hora de fer les crítiques, això és evident. Però jo dic que amb la mort de la cinefília hi ha tot un model de vella cinefília que creia doncs, en un model de cinema que aquest cinema el canvien. I aleshores aquesta mort anunciada del cinema al voltant del centenari tenia molt a veure aquesta mort de la cinefília. És a dir, aquella idea de que anàvem al cinema doncs, perquè ens agradaven les pel·lícules ben interpretades en grans històries, en grans moments dramàtics, etc. Això es comença a trencar, amb alguns títols que has dit, formen part d'unes formes de la postmodernitat que ho canvien. L'altra seria la mort del suport, és a dir, el pas del cel·luloide al digital. Evidentment, la cultura digital ens canvia tots els àmbits de la creació, però en el cinema doncs, repercuteix de manera molt clara. És a dir, tots els oficis del cinema canvien. És a dir, des d'un actor que ha d'aprendre a treballar amb un croma fins a un muntador que li diuen allò la moviola on t'havies format per fer les pel·lícules, doncs ara és un ordinador. Però bueno, és a dir, jo recordo quan treballava al Punt el dia que van arribar els ordinadors, que a més els hi va acudir estrenar ordinadors un dia que era una nit electoral, i aleshores a les 5 de la matinada encara no havien tancat l'edició, però bueno, això són antigues batalletes. Una nit electoral a un diari és bogeria pura. Però a més a més, si passes de la màquina d'escriure l'ordinador aquella nit, doncs bueno, ja pot passar de tot. Ja és Arkham, on està el... Sí, sí. Doncs tot aquest tipus de qüestions són... De la cinefília, és a dir, aquesta cosa que és molt obsessiva i molt tancada. Jo probablement, el que deia, el canvi de suport, que sí i això ha canviat les formes. Però això no volia dir doncs, que el cinema morís, sinó que hi havia una mena de mutació de l'audiovisual. Aquesta mutació de l'audiovisual feia que probablement un dels llocs on es evidenciava més aquesta cosa era a les sales. Perquè les sales, i ara doncs, podem parlar respecte al que està passant en aquest moment, les sales en certa manera van foragitar d'elles una part dels espectadors. És dir, pel mateix model d'exhibició que tenien. Perquè van crear un model d'exhibició que primer el cinèfil de tota la vida no se sentia identificat, quan el cinèfil de tota la vida anava a veure no sé, un determinat blockbuster, una pel·lícula d'acció en la qual ja no hi havia ni personatges en psicologia, ni la història es basava bàsicament en una sèrie d'accions trepidants o d'aquest tipus de coses. A veure, davant d'una pel·lícula Marvel, el cinèfil que havia format amb el cinema als anys 50 o 60, doncs s'hem perdut. Sí, però això el cinèfil, és a dir, sí, no ens oblidem que són pel·lícules que recapten mils
mils de milions de dòlars. Però, és a dir, sí, que et porten la gent al cinema, però, no? Però, o sigui... però em porten... És a dir, I foragiten, sí, també. Sí, però la trampa és aquesta, és a dir, porten però foragiten. És a dir, un públic que anava va deixar d'anar-hi perquè les pel·lícules eren d'aquestes. I va anar-hi un altre, perquè probablement hi va haver un relleu generacional i els referents culturals eren uns altres, la cultura dels videojocs, els videoclips, és a dir, hi han tots uns altres... tots uns referents que no tenen res a veure amb la cultura literària, la cultura dramàtica que podien tenir una certa cinefília, la cultura musical que tenies un moment, que aquests canvien, evidentment, doncs això passa. Però hi ha tot un públic que prefereix quedar-se a casa. I sí que hi va molta gent. Què és el que passa? Que en certa manera aquest cinema a les pantalles buscava una qüestió que era el top per l'audiència, és a dir, reunir un públic més o menys ampli, basat en aquest públic jove per anar omplint les sales. Però no se n'adonava a la gent que deixaven a fora i tampoc se n'adonaven de què passaria quan això s'acabés. Quan en aquest moment s'està demostrant que una de les coses que dona persistència a la cultura és la diversitat. La diversitat d'opcions i la diversitat de fórmules. Sí, tu mateix, em sembla que ho deies avui en una entrada de Facebook, l'assistència al cinema aquest passat cap de setmana ha estat de 5.000 persones. Tot l'estat. I altres dades ens parlen de que els jocs de treballs directes relacionats amb el cinema, amb aquesta pandèmia, han baixat a més de la meitat. O sigui, la pandèmia realment, conjuntural o no conjuntural, ha accelerat processos que potser ja estaven anunciats. Jo no sé si ha creat alguna cosa nova, però sí que ha accelerat processos. No? Jo no sé si estaràs d'acord, però hi havia un model que s'havia establert abans de la pandèmia, que ja estava en crisi, diria jo, que era el que funcionava, diguem-ne, de festival en festival fins a arribar a l'Òscar, diguem-ne. No? O sigui, començaven a veure les pel·lícules amb un cert prestigi que començava la seva carrera per l'Òscar a Venècia, començaven a sortir títols, després venia el Festival de Berlín i finalment Cannes. No? I a Cannes ja començava el pistoletazo de sortida, per dir-ho d'alguna manera, que ens portava als Òscars. Aquest era un tipus de cinema, diguem-ne, d'un cert prestigi, i després estava el cinema blockbuster, el de gran èxit, que arribava a l'estiu. No? Com es traduïa això? Que abans de la pandèmia estàvem amb una quantitat d'estrenes que eren 10, una decena o 15 pel·lícules per setmana d'estrena, no? Als multiplex. Això ja estava fent figa, però jo crec que la pandèmia el que ha fet és trencar aquest sistema. No? Aquest sistema que havia dividit el món dels aficionats al cinema, jo no sé si estaràs d'acord, entre aquells que anaven al cine, més o menys, i els cinèfils, que ja s'havien creat com un circuit paral·lel. No? Aquest model jo crec que la pandèmia potser ha trencat per sempre i s'hauran de crear nous models, perquè no ens oblidem que en aquest temps, i també va ser abans de la pandèmia, van arribar les plataformes, no? El que representa Netflix. No? El consum cinematogràfic en grans quantitats a casa teva. No? Tot això crea un panorama que la Covid ha acabat de, diguem-ne, de donar la puntilla. No? Aquest sistema que estava establert i que a Hollywood ja li anava bé, no? Per parlar de Hollywood com la gran productora de guanys econòmics relacionats amb el cinema, perquè els cinemes nacionals doncs, no guanyaven aquests diners. No sé què et suggereix aquest model, sí, sí. I si estàs d'acord, si no... Sí, a veure, jo estic d'acord que el mal ve de lluny, és a dir, que com deia abans, doncs, perquè tota aquesta gent que treus, i evidentment, és a dir, aquest públic passa a mirar sèries i es queda a casa mirant sèries, i per tant, doncs, i és aquest públic cinèfil que passa a convertir-se en bojos de les sèries i un altre, i aquest tipus de fenòmens. Però parlant una mica del que està passant, jo crec que el primer és dir, la figura de l'exhibidor és una figura gens creativa, és a dir, com... Així ho deia Wim Wenders fa molt d'anys, deia el botiguer de la cantonada doncs, cuida fins a l'última poma que ven. En canvi, l'exhibidor és incapaç de cuidar. Era un senyor assegut a la seva poltrona que esperava que les multinacionals li portessin el cadalló. I l'únic que feia era activar perquè es veiessin aquelles pel·lícules que ja les tenia programades tot l'any
i vendre crispetes al mateix temps. I aquest era la part del seu negoci. Aleshores, no hi havia creativitat, no hi havia preocupació, és a dir, per exemple, la qüestió del doblatge de les versions originals, és a dir, no hi havia una preocupació de dir, bueno, doncs probablement doncs, cal apostar més per versió original o no, vull dir, coses d'aquest tipus quedaven molt, molt difuminades. Hi havia un altre fenomen, és a dir, a veure, tu parlaves, o sigui, la pel·lícula de Cannes, la Palma d'Or que guanya no sé quin any, si no anava als Oscars, aquesta Palma d'Or es podia veure a Madrid i a Barcelona, i però en canvi no es, a Girona podria ser que es veiés i a Lleida i Tarragona amb prou feines, però no es podia veure a Terrassa, no es podia veure a Igualada, etc. Què volia dir? És dir, que la idea de cinema que tu podies arribar a consumir com a espectador normal si no estaves en una gran ciutat era pràcticament nula, hi havia com una mena de desert. Si anaves a les televisions, la gran pel·lícula de TV3 no formava part d'aquestes que eren les grans pel·lícules de l'any. TV3 o qualsevol cadena, t'estaven donant saldos. I per tant, no es va cuidar gens alimentar un públic. I sobretot alimentar una varietat de públics. Què ens trobem ara? Tornem una mica a aquesta idea de l'audiència. És a dir, les sales necessitaven grans vendre quantes més entrades millor, per tenir com més espectadors. Però xoquen amb una altra forma de negoci que les plataformes. Que les plataformes necessiten com més subscriptors millor i per fer més subscriptors millor el que no necessites no és concentrar-ho tot en grans títols, sinó tenir una gran oferta de títols i moltes varietats. De manera que aquell que li agrada una cosa rara també pugui ser soci de Netflix, igual que el que li agrada de política de consum. És a dir, Netflix singularitza molt poques coses, perquè tampoc busca allò, el boom de és a dir, sí que necessita, pot fer operacions de prestigi, Roma, l'irlandès, pot tant en fer alguna cosa d'aquest tipus. Però, a veure, des de fa 15 dies a Netflix pots veure pel·lícules sueques mudes que no sé com han arribat a Netflix. L'altre dia vaig veure la pel·lícula més vella que està a Netflix, és una pel·lícula del 1913 de Victor Sjöström, un director suec. A veure, si Netflix te pot posar això al costat de no sé quina sèrie doncs, de consum, vol dir que ells estan jugant amb això. En canvi, el multiplex no feien això. És a dir, si ells tenien Star Wars 5, doncs tots els cinemes per anar te feien Star Wars 5. I per tant no et donaven una opció. I això jo crec deixava fora molt de sectors, tenint en compte que estem en un moment de fragmentació de tot, i fragmentació de les ofertes culturals, etc. I això està passant, és a dir, no hi ha un espectador que li agradi el cinema en majúscules, Hi ha l'espectador que bueno, li pot agradar els documentals, hi ha l'espectador que li pot agradar un cinema molt més d'art i assaig, per dir-ho d'alguna manera, hi ha un espectador que li agrada el cinema comercial, etc. És a dir, aquesta varietat d'ofertes provoca aquesta dispersió. I per altra banda, aquesta mena d'acomodament de les sales feia que les sales fossin bueno, com una mena, formant part del negoci. Un altre tema que hi ha aquí és perquè el cinema no ha sigut considerat com un objecte de cultura. Probablement perquè la crispeta i el negoci eren més potents que l'altre i el cinema no jugava a això. Ara, de cara al futur, probablement l'alternativa és una altra. No, és el que anava a dir, és a dir, funcionava així perquè era el negoci, és a dir, així es produïa, potser no cuidaven l'aficionat del demà, però feien caixa avui. Sí, era la caixa del dia a dia. Era la caixa del dia a dia i anava funcionant fins que tot s'ha acabat. Jo detectava una altra... Després parlem de les plataformes i del que pot significar pel cinema, no? Però no deixem les sales. O sigui, jo també havia detectat que estava sortint un altre tipus de sala amb la direcció del que tu deies, que cuida molt la programació, que cuida molt les condicions en què aquesta projecció es fa, i que jo diria que d'alguna manera converteix l'acte d'anar al cinema en un esdeveniment. No? Vas
no vas a consumir una pel·lícula o no, o a menjar crispetes, sinó que vas a veure una cosa que té un cert interès per si mateix, no? On es junta la comoditat d'una bona sala, que potser a lo millor té al costat una biblioteca, una llibreria o tres restaurants que poden estar molt bé, no? Això estava passant abans de la pandèmia a Londres, per exemple, no? S'estaven creant molts d'aquests cines, diguem-ne, con encanto, per definir-los d'alguna manera, no? Que feien que la gent anés a buscar una altra cosa més que no pas la pel·lícula d'estrena de la setmana només, no? Això era una tendència que jo crec que aquí la podríem tenir reflectida en cinemes com El Fenòmena, que cuiden molt l'acte d'anar al cinema. És veritat que no és essencial per veure una... O sigui, com diria jo que no és essencial? L'experiència de veure una pel·lícula al cinema és diferent de l'experiència de veure una pel·lícula al menjador de casa o al saló de casa davant d'una pantalla, que pot ser gran, pot ser gran, però mai és la mateixa experiència. Però no anul·la l'experiència de no poder anar al cinema a la que pots tenir a casa. Són com diferents, no? És... No sé si ho veus així, no? Sí, és com el que pot anar a un concert o en el seu temps podia haver anat a un concert de Glenn Gould directe, però si no pot anar-hi, doncs té els discos de Glenn Gould, no? I que no és la mateixa, però és molt, però és una pot ser satisfactori també de les dues maneres. Jo no crec que una manera de veure el cinema anul·li l'altra, però sí que és veritat que la sensació o el que proporciona la pantalla és molt diferent de veure les pel·lícules a casa. Sí, això ja ho deia, o sigui, que era Godard, que veure una pel·lícula a l'època del vídeo, veure una pel·lícula amb un vídeo que era veure la reproducció d'una pel·lícula, no era veure la pel·lícula. Però dit d'una altra manera, jo també penso que hem passat de dues utopies que estaven al començament del cinema, és a dir, la Lumière, que acaba passant a la història, que era el cinema, el seu lloc original és la sala, a l'Edison, que Edison va posar el cinema en una caixa que era el kinetoscopi, és a dir, ara les caixes són els ordinadors, són les televisions, etc. És a dir, aquesta mena d'obús individual, però això és una altra cosa. Tornant a les sales una mica amb el que deies, és a dir, sí, evidentment el multiplex jo crec que és el que tenen que perdre i també doncs, el fet de lligar-ho molt amb els centres comercials, perquè no hem d'oblidar, és a dir, moltes ciutats, jo em vaig trobar, no sé, anar a donar un curs a Santander, estar sol, vols anar al cinema, i costa més el taxi per arribar al cinema, que està en un centre comercial a les afores, que en el d'allò. Hi ha moltes petites ciutats en les quals s'ha perdut això, el cinema, com a lloc públic, això. En canvi, en aquest sentit, és a dir, sí, jo crec que els cinemes que han apostat per una certa imaginació, per una certa programació, que ofereixen alternatives, etc., tenen més futur. I aquí, a veure, el ventall és molt ampli, és a dir, des de la Filmoteca, doncs el director de la Filmoteca ens deia que està anant més bé que mai la Filmoteca aquests dies, i per tant doncs, vol dir que hi ha un tipus de gent que té ganes de veure i sap el que va veure, fins, no sé, jo per exemple m'encarrego, estic a la Comissió de Programació d'un cinema a Girona que és públic, que és municipal, que és el cinema Trifó, i és l'únic que va obrir, que ha obert sempre, que l'ha deixat, i que és un cinema que està funcionant, mentre els altres estan tancats. I per què? Perquè és un cinema que ha sabut trobar un públic i aquests cinemes han sabut trobar el seu públic. I això ens portaria a aquesta idea de dir, si el futur del cinema passa no tant per la botiga, sinó que recuperi alguna cosa de les teves arrels culturals. I això és important. I aquí probablement estem en una cruïlla que en el món del teatre havia passat fa uns anys. És a dir, quan van passar d'una crisi del teatre comercial i va començar a aparèixer el teatre públic, i després en els pobles van veure la necessitat que calia un teatre i calia doncs, que hi haguessin bolos a treure les companyies perquè el teatre arribés als pobles o a les ciutats mitjanes, més que als pobles, estic parlant, però doncs, el cinema potser caldrà doncs, que hi hagi una aposta dels ajuntaments per crear un espai perquè hi hagi per mantenir els cinemes. En alguns casos ha passat, per exemple el cas de Girona, gràcies a que l'Ajuntament fa 20 anys va fer una aposta de que hi hagués un cinema en versió original a la ciutat que fos municipal, doncs bueno,
s'han pogut veure un darrer tipus de coses que si no, no s'haurien vist. Mm. Però no només ha servit per veure coses, sinó també ha servit per dinamitzar i crear al voltant del cinema una oferta cultural. Que evidentment les sales tradicionals això no han fet, perquè les sales han viscut doncs, això de la poltrona dels exhibidors i, mm. i aquest és el drama. Sí, o sigui, no convindrem que no hem de ser pessimistes, no? Que el cinema continuarà, tot i que ha de trobar noves formes, no, nous camins per retrobar-se amb el seu públic de sempre, sí. Que sap distingir la diferència entre veure una pel·lícula al cinema i veure-la a casa, que està molt bé. Jo me'n recordo l'any passat, devia ser l'octubre del 2019, un dia que vaig anar doncs, a un cinema comercial i abans de començar m'estaven fent un anunci de que la gent subscrigués a Movistar i que apostés per les plataformes de Movistar. A veure, jo no he vist mai un negoci que faci publicitat d'una cosa que li va en contra. És a dir, arribava un moment que era tan contradictori perquè ni se n'adonaven. Ells, mentre anaven consumint, veient crispetes, la cosa funcionava. No se n'adonaven, en el cas de les plataformes, de que l'enemic era Netflix i que això acabaria afonsant una part d'allò. A veure, a nivell de festivals, l'únic festival que ho va veure clar un moment darrere va ser el Festival de Cannes, que un any van entrar pel·lícules de Netflix, va haver-hi protesta dels exhibidors francesos, que a França ho van veure clar i van dir no, el Festival de Cannes no pot passar coses d'una plataforma, ha de passar pel·lícules que passin pel canal d'exhibició. Però en canvi, Venècia, Sant Sebastià i la resta, Sitges han apostat per sèries i per Netflix. Mm. És a dir, quan és això que està matant una mica el que el propi festival havia d'apostar o el que els propis exhibidors havien d'apostar. És a dir, quan un exhibidor tenia una pel·lícula com Roma i la posava a les sales, s'estava fent mal amb ells mateixos. I parles de Roma. Roma, jo la vaig veure al Festival de Venècia, va ser considerada, ho va guanyar tot, va ser considerada la gran pel·lícula del festival. Després era produïda per Netflix. Després la van passar a Netflix va ser un fracàs absolut, o sigui, molt criticada. Però els hi va donar prestigi. Però no era un... I amb el mateix Festival de Venècia que jo vaig veure aquesta pel·lícula, vaig veure altres pel·lícules que no eren de plataforma, però que es notava que aspiraven a estar a la plataforma, i jo notava com una disminució de l'ambició cinematogràfica. És un terme difícil de definir, però suposo que s'entén, no? O sigui, el seu horitzó era molt, molt estret, no? Bueno, és com... El que volia preguntar-te és que, i ja entrem en les plataformes, no? És que si tu consideres que les plataformes d'alguna manera poden canviar el que hem entès com a llenguatge cinematogràfic fins ara, i com pot ser la seva... Havia el clàssic... la clàssic dita de McLuhan, no? De que el medio és el mensatge, bé, les plataformes són un mitjà, doncs també potser estan canviant el mensatge, no? Estan canviant el cinema, estan canviant el llenguatge cinematogràfic, no sé, bueno, no sé jo. Més que el llenguatge, primer la forma de veure. Jo crec que, de la mateixa manera que parlem d'una deslocalització aplicada a la indústria, quan una fàbrica doncs, va a la Xina, doncs, està deslocalitzant, doncs, també estem deslocalitzant el cinema. És a dir, hem passat de la sala, ho portem a les plataformes, ho estem veient d'una altra manera. I per tant està canviant l'hàbit i el consum de l'espectador. I això sí que jo crec que ha arribat per quedar-se. És a dir, les plataformes estaran aquí i hi haurà un consum, i cada vegada molt més gran, del consum a casa que a les sales. A les sales o hi vas per l'oferta cultural i per tant doncs, perquè fas actes o fas coses en el cinema o fas coses que només es poden veure a la sala, o al festival, perquè el festival sí que forma part de la que podríem anomenar la cultura de l'esdeveniment. Mm. És a dir, això doncs, també passa. És a dir, a Sant Sebastià, doncs, si vas avui, i, bueno, avui no perquè estem en pandèmia, però bueno, l'equivalent d'allò, doncs, et trobaràs doncs, que és una ciutat en què el cinema que pots veure és molt poc. En canvi el festival sembla que tota la ciutat viu pel cinema, però la resta de l'any ningú hi va. Aquest és un defecte d'un tipus de cultura, que és la cultura de l'esdeveniment, que crea un esdeveniment mediàtic, que crea la necessitat de veure l'esdeveniment, però que no consolida res al llarg dels anys. I aleshores
Aquí també és un altre dels problemes, és a dir, si Sant Sebastià al costat del festival hagués hagut una política de l'Ajuntament o qui fos, doncs a dir, bueno, això, ja que tenim el festival, doncs aconseguim que tot l'any hi hagi una oferta cinematogràfica potent i que el públic hi vagi tot l'any, bueno, el mateix que passa a Girona, tenim temporada alta, tothom va al teatre, però com arriba la temporada baixa no hi va ningú. Yeah. I això és un problema, i és un problema d'aquest tipus de cultura de l'esdeveniment. Però tornant a que en deies tu de l'ús del llenguatge, jo crec que més que les plataformes, la plataforma no deixa de ser com una finestra oberta que pot ser de tot, és a dir, si tu t'apuntes a Filmin veuràs un tipus d'oferta, si t'apuntes a Netflix veuràs un altre, si vas a Movie veuràs un altre, i si vas a Movistar veuràs un... És a dir, cada una té les ofertes, el que probablement cada una també crearà el seu tipus de públic, i per altra banda, doncs no sé, doncs de la mateixa manera que tu tens fàcil l'opció de dir, doncs sé, avui anava al Verdi i demà anava al Renoir i l'altre anava a l'Aribau, doncs ara si tu estàs subscrit a Filmin, doncs probablement allò interessant ho fan per Movistar i tu no ho estàs, doncs aquí ho pirateixes, tu te donen el codi d'un altre, però... Això està fomentant la tornada a la pirateria d'alguna bueno, manera, sí, o, perquè que havien eliminat les plataformes inicialment, però sí, com sí. Ara l'oferta és tan gran, hi ha alguns que... Sí, sí. Per veure el que volen veure, només tenen el recurs de... Només tenen el recurs sí, perquè de, si vols, tu no pots estar pagant 7 euros o 10 euros per estar doncs, en 15 plataformes. Yeah. I a més les de música, les Spotify i companyia. És a dir, això és un problema. Però tornant al llenguatge, jo crec que el problema és les sèries. A mi una cosa... A veure, jo, en certa manera, m'he format molt amb la idea que allò important de tot el cinema és el concepte de posar de mecena. I entenc per la posada en escena doncs, el treball que hi ha darrere un bon director que sap com moure uns sectors, sap com treballar la relació de l'espai i el temps, aquest tipus de coses. Aleshores, a les sèries, és a dir, a veure, que n'he vist, hi ha coses que m'interessen molt, però jo he trobat a faltar molt la idea, el menyspreu de la posada en escena. És com si hi hagués com una de cosa formatejada. És la lògica de la producció televisiva, bueno, i de la dictadura del guió. És important la història, però en canvi no d'allò. El showrunner què és? Un senyor que crea un disseny de producció determinat i que crea un model. I aleshores a partir d'aquest model, funciona. Però en canvi no hi ha una veritable... De tant en tant apareix alguna cosa. És a dir, no sé, David Lynch quan fa Twin Peaks, evidentment, doncs aquí hi ha un autor que va més enllà del showrunner i hi ha una posada en escena. Però... o m'empipa molt de quina manera alguns s'han venut a la lògica. És a dir, tu pots trobar-te, no sé, una sèrie signada per Martin Scorsese o David Fincher que te fan un episodi i després el segon el fa el primer que arriba. I bueno, no és el mateix, però vol dir que no es cuida. I crec que en certa manera això està pervertint una mica el llenguatge, perquè està creant un llenguatge excessivament formatejat. Estereotipat. No? I podem, hem passat de l'altre costat, és a dir, quan parlàvem del blockbuster s'havia minimitzat el guió, el públic adult volia guió, o volia històries, quan expliquen històries, ho va trobar a les sèries i ara s'ha creat un excés de culte al guió, la trama narrativa, i per altra banda hi ha com una mena de rebuig de les formes. Probablement aquella època que tu deies, doncs el 2008-2009, doncs era un moment en el qual hi havia com un... Ai, no, el 98-99 era un moment en el qual hi havia com una mena de treball més cap a la forma, que podies predir la història, però ara estem a l'altra banda. I s'estan a les plataformes, s'estan produint d'abundància que donen les plataformes, no? Aquesta incapacitat de vegades de triar què és el que vols veure està produint com nous síndromes. No? Un és el cansanci de l'elecció. No? Ja es comença a parlar de la gent que vol, que se senta davant del televisor, perquè és un televisor o la pantalla, i es passa el temps mirant a veure què és el que veurà. Ha passat mitja hora i al final no ha triat res, es cansa i deixa i no veu res, no? Perquè se l'ha passat veient possibilitats. No? L'abundància és tal que un es perd. No? Falta una guia, podríem dir crítica. No sé, després parlem de la crítica si tenim temps. Sí, sí. No? I, bueno, i però... després també
un altre efecte, no? La persona que es fa el atracón, o sigui, que se'n va fa de sèries, no? Que se'n veu 14 capítols seguits d'una temporada, després li dona com una mena de melancolia, no? De la melancolia de l'accés, i està una temporada sense poder veure res perquè ja està saturat, no? Són nous fenòmens, noves síndromes que estan sorgint amb les plataformes, no? Sí, és a dir, jo sempre considero que les sèries és a dir, l'antagonisme de les sèries no és el cinema, sinó que allà on les sèries han fet més mal és la lectura. És a dir, per què? Perquè les sèries requereixen temps, i aleshores la gent que s'enganxa molt a les sèries és gent que deixa de llegir. Uh-huh. I aquí jo crec que és una part del problema, eh? A mi mateix m'ha passat, és a dir, les èpoques que he llegit més és perquè he estat enganxat en una sèrie, i això doncs l'altre dia sortia per TV3 una cosa, deia, les sèries fan redescobrir la lectura. No, això és una mentida, eh? Perquè no sé, doncs, que estan fent Geneire i aleshores no sé quina estàvem parlant, és a dir, que tornaven als clàssics, no, perquè el que es produeix és l'efecte contrari, perquè en el fons és un efecte de temps, és a dir, el temps que tenim pel nostre oci és un temps molt determinat, i per tant, si el consumim d'una manera o consumim d'una altra, has de triar. I quan tens coses que t'ocupen un alt molt de temps, doncs aquí quedes limitat. Tu pots veure pel·lícules o veure una pel·lícula diària i pots llegir al mateix temps, perquè comparteixes l'oci, però en canvi amb les sèries ja no. I evidentment, quan hi havia aquestes sèries, que ara ja han anat canviant de 24 episodis per cada temporada i que la gent s'anava tragant un darrere l'altre fins a empafar-se, doncs acabava generant mals lectors. Però per altres ens sentien satisfets, perquè també hi havia el gust del relat. I aquí també doncs és la sèrie, perquè la gent que s'enganxa a la sèrie, pel que dèiem abans, és a dir, probablement menysprea més la posada en escena, els aspectes visuals, però té com una mena de desig del relat, que l'expliquin grans històries que no acaben mai, i aquest desig del relat, evidentment, és més proper a la lectura. Que t'ho deixin allò al capítol, mm-hmm. Diguem-ne, sí, allò sí. Que diem el cliffhanger, no? el moment d'emoció. Sí. Això ho lliga amb el culebrón, no? De tota la vida, o sigui, sèries que es feien, que van començar al segle XIX, no? Els diaris, Balzac i tots aquests, i després la ràdio també va fer seva la televisió. I el cinema. És a dir, és un tret de la cultura popular, no? Aquesta necessitat de continuïtat amb el... No, evidentment la serialitat és una cosa que comença al segle XIX, eh? És a dir, hi ha la bona serialitat, doncs, que sigui la comèdia humana de Balzac, i la serialitat barata, que era Guillermo, com es deia, Casaseca, Gautier-se Casaseca o qualsevol d'aquests que feien serialitat radiofònica. Però el mateix cinema, és a dir, el 1914, Griffith està fent El naixement d'una nació, però Feuillat està fent a França Els vampirs, que és una sèrie de 10 episodis. I aleshores l'alternativa és qui del dos triomfarà. Guanya Griffith i s'imposa el model del llargmetratge, però la serialitat no ha deixat d'existir mai al cinema. Si no, doncs, què són els James Bond o què eren els tarsans de l'època? És a dir, hi ha com uns personatges que te'ls vas retrobant. En certa manera. I evidentment, quan entra la televisió veu que aquesta serialitat per a la ràdio ha triomfat i l'adopta. I les sèries ja neixen amb la televisió. Ara l'altra cosa és aquest boom de les sèries que neix a partir de finals del 90, començant del 2000, que és el que deien la nova edat d'or de la televisió, que pràcticament s'acaba amb l'imperi Netflix. Que això seria un altre tema, perquè Netflix acaba destruint una part d'aquest tipus de sèrie per fer un altre tipus de la sèrie. Vols curta. Vols dir quan posen tots els capítols de cop? Sí, a veure, la gran època de l'edat d'or de la televisió seria l'època aquesta que neix a partir del Doctor en Alaska, Els Sopranos, 24, Lost, Breaking Bad, fins a arribar als Jocs de Trons. Però el Gambito de Dama, que dura sis capítols de Netflix, ja no forma part d'això, és un altre concepte. De tota manera, Àngel, mentre estaves mirant el món per deixar constància d'aquest món canviant en l'estiu del desconcert, el cinèfil que hi ha en tu ha detectat algun tipus o veus algun tipus de canvi en
temes, preocupacions, enfocaments del que serà el cinema, si es podria parlar d'un cinema del Covid o d'un cinema del post-Covid, o és massa aviat encara per tenir aquesta sensació? A veure, és massa aviat, de la mateixa manera que sí que ha sortit, començat a sortir més assaig sobre el Covid que novel·les sobre el d'allò, però bueno, tot això sortirà. Però en tot cas, el que sí que és interessant és veure quines ficcions ens increpen o no ens increpen avui dia. Com ho dic això, estic parlant doncs, que a vegades hi va haver ficcions que fetes un altre moment, de cop i volta et toquen. Per què? Perquè estan tocant coses que ens afecten, com a mi em va afectar, que no és de la ficció, doncs, els assajos de Montaigne, però, per exemple, un dels altres llibres, dels primers que llegim durant el confinament, quan vaig saber de què anava la cosa, va ser La pesta de Camís. Uh-huh. I la pesta de Camís és un llibre, evidentment, que quasi és molt, molt més explícit, però te toca moltes coses. Et diu alguna qüestió, doncs, per què nosaltres hem intentat controlar un món quan allò que guia el món és l'atzar, i com l'atzar sempre et farà trontollar les coses. Això és molt present en Camís, i l'angoixa que genera de viure en relació a l'atzar. Mm. I això és una qüestió que està, és a dir, si hem après, a veure, una cosa que he après de la pandèmia és la contradicció que representa estar planificat, viure un món en què tot ho volíem tot planificat, i tot això doncs s'esquerda. Uh-huh. I que per tant no podem estar... I ja va ser un capítol del llibre que en parlo, és a dir, ens hem de convertir en músics de jazz i saber doncs, tenir gran capacitat d'improvisació. Probablement és el que m'ha passat a mi, doncs, no sé, doncs, portant gestió universitària, és a dir, que mai he tingut d'improvisar tant del dia a dia, malgrat que la gent no ho entén, perquè la gent els hi costa, d'allò, però has d'improvisar. I en canvi, nosaltres tots els plans, tots els projectes polítics, el que sigui, empresarials de tot tipus, estan fent projectes estratègics, plans de futur, d'allò. I en canvi, estem visquent el dia a dia, tot ens pot canviar. Uh-huh. I el virus és aquesta cosa invisible que de cop i volta doncs, fa que l'atzar ens guanya la partida contra allò que havien calculat. Però no crec que guanyi la partida al cinema, jo crec que podem ser optimistes, no sé què penses tu. Bueno, el cinema complia 125 anys aquest 28 de desembre, no? Que es complien 125 anys de la primera projecció dels Germans Lumières, que era la primera projecció amb taquilla, o sigui, ja havien hagut altres. No? Jo crec que continua sent la forma d'expressió, l'art més empàtic amb la gent, no? El més jove, molt lligat a la tècnica i que té un llarg recorregut per davant que encara ens sorprendrà de moltes maneres. No? És la fogata i el relat transformat en pantalles. No sé si ho veus tu d'aquesta... Sí i no. És a dir, jo també, com parlava abans de la mort de la cinefília, la gent de la meva generació ens vam educar, no sé, doncs amb un model més o menys clàssic, que ens el van anar canviant, ens van trobar cada cop ens sentíem més estranys amb el que projectaven a les sales, no sé, jo quan vaig a veure una pel·lícula Marvel, aquestes de l'apocalipsis Endgame i aquest tipus de coses, ja no m'hi sento identificat per res, i per tant alguna cosa s'ha transformat i per tant doncs, hi ha una part de... A veure, de cosa que va canviant des que ens n'adonem. I això probablement aquí té a veure amb el fracàs de la crítica, és a dir, perquè si fossin joves i tinguéssim altres referents culturals potser entendríem millor això, però que amb els nostres referents ja no ens permeten entendre altre tipus de coses. I la velocitat que estan en el cinema no sé cap on pot anar. A mi m'ha agradat molt doncs, això que doncs, com deies abans, doncs, especular i veure, fer teories cap on va. Si et digués ara, jo crec que ara és un gran interrogant. Jo tinc molt clar que les sales, el multiplex, tot això seran una altra cosa. Mm. Tinc molt clar que subsistirà un tipus de cinema més cultural. Quines tendències estètiques iran cap aquí? Si hi haurà una aliança entre el cinema i l'art contemporani cap a un cert cinema d'autor, si hi haurà una aliança, un retorn del que ha sigut la història del cinema,
o l'enterrarem definitivament? Bueno, hi ha molt de dubtes, eh? Bueno, és una gran incògnita, sí, no? Sí, que sí. La tenim per davant, no? Doncs, se'ns acaba el temps, tenim una hora, ens agradaria la qüestió de les preguntes al públic, però les circumstàncies ens no conviden a això. Gràcies per la teva presència i gràcies a vostès per haver estat aquí amb nosaltres. Doncs gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.